voleu saber? Sí! Música! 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 Hi havia una vegada una nota musical que es sentia tota sola. Per això deia que no mia sol, perquè era un so que es sentia sol. Què és això? Quina cosa més estranya, vaig a investigar. I d'un bot, la nota sol va quedar a la segona línia. Si vaig per amunt... Ui, que me'n surt! Aniré per a baix. Ui, alerta, que em torna a sortir. Aniré a dalt. Ui, m'he sortit. Crec que he obert qualque cosa. Sol! Vaja, aquí són molts. Millors. Crec que quedaré a viure aquí. S'està bé. Hi ha cap molta més gent, com jo. En això, que passa per allà, una altra nota amb moltes coses i va cantant. Nota mi, nota. Ei, tu. Mi? Sí, tu. Sí, mi. Ets una nota com jo. I quin és el teu nom? Mi. Sí, tu. Mi. Sí, tu. Observa tu. Què noms? Mi. Amén. Crec que no ens estem entenent. Jo sóc Sol i tu? Jo, mi. A veure si és que xerra d'anglès. My name is Sol and yours? Mira que raro que és tipo. Jo som mi. Tu ets mi? No, jo som jo. I tu ets tu. Jo som Sol i tu? Mi. Jo som mi. Amén, acabem en un moment. Tens cap una identitat? Claro, jo de tot. El meu lema. Dóna'm tot a mi. Mira. Ah, el teu nom és mi. Jo Sol. Tu mi. Això sembla Tarzan. Jo Tarzan. Tu Jen. Què dius? Amén, jo sé que som un poc dominats, però és la meva naturalesa. De totes maneres, crec que qualque dia aprendré a delegar i qualsevol nota ocuparà el meu joc de dominant. Però ara som el que decideix en aquesta casa nova. Tu ets mi i ets una nota com jo. Quina alegria! Per què no vens a viure amb jo? M'ho dius a mi? Sí, ja sé que te dius mi. No, que te deman si m'ho dius a mi. Clar que t'ho dic a tu. A mi? Ja sé que no és mi. Sí, a tu. És que m'encanta sentir xerrar de mi. I si insisteixes tant, no ho puc pensar. En lloc de viure amb tu, i on viuria? A la línia que vulgui accepta a la meva. La segona queda aturada jo. Oh, tranquil, que la segona a mí no me interesa gens. A mí me interesa la primera. Yo siempre voy a ser la primera porque son tan importants. O crec que ets important i domino viure al pentagrama i farà música junts. Amén.
està molt bé. Aquesta història és tan guapa que crec que podríem fer una cançó. Natamila, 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 Deixaré la primera línia. Que bé, farem música. Mira, crec que ve una altra per allà. Ei, nota, vine aquí, que som més. No, deixa'm fer! Però és que aquí estan dues notes i volem fer música i tu ets una altra nota. T'he reconegut per la forma. Deixa'm fer, tengo un bon disgust. Tranquil·la, te podem ajudar. No ens vas dir el teu nom? No. Per què no? Què t'ha dit? Que no. Uy, te veig un poc disgustado. Trista, deixa'm fer. ¿Disgust? ¿Por qué estás triste? Mira com ha passat. D'on vas i vas a França, passaràs per Mataró i veuràs l'esperança que es pentina al balcó. La vida de li va caure, Don Pepa li va coir. Tiene l'esperança que s'acabi d'aclarir. Sa mare quan li va veure
que és un poc egoista i ho vol tot per ell. Per això està a la primera línia. No vull estar en vostres línies, vull estar tot sol. Perquè són infinites i no es notarà i les posaré aquí. Aquí s'està bé i a damunt estic tot sol. I pintura, això de fer música no està tan malament. Clar, que bé. Vine amb nosaltres. Hola, què fa? Re, i tu? No, res jo. Tu què fa? No fa res. No, tu fa i jo res. Però tu sí que fa, jo no entenc res. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Abdó, demana l'esquixó. Do? Jo? Jo no xerro amb desconeguts. A mi no em miris, que jo tenc un cotxe i no xerc amb qualsevol. Ho faré jo. Ei, qui sou? Hola, som res. Impossible ser res. Has de ser alguna cosa. I do, som res. Però no pots ser res, has de ser una cosa. És que és una cosa. És res. Com res? Res de res? I tu què fa? I fa. Què fa? Fa. No se'm deixarà. Uf, A veure, acabarà abans. teniu carnet d'identitat? Sí, clar. Yes. Amén. Nom, 2 punts. Re. Ah, que nom re. I sí, el meu nom és Re. I la meva amiga fa. Què fa? Com que fa? Som fa. Ah, que no ens fa. I tu qui és? Ja som el Sant. I he descobert un pentagrama per a viure juntes les notes. Ja visc a la segona línia. I juntes farem música. Voleu participar? Guai, no m'importa, res. I podem viure juntes? Mira, tenc una idea. Tu que no ets res, viuràs en mà res de res. Al final del pentagrama. A baix. Te sembla bé? Oh, sí, quant d'espai, mora. I jo. Tu pots viure de vora el rep. No, aquí visc jo. Som la primera línia. Vas entrar aquí, a la línia no, a l'espai, al primer espai. Ok, així també estic a prop del rep. Que bé, i podrem cantar cançons. Me sembla que estic sentint cantar. Ei, nata, ets una nata? Vens a viure amb nosaltres, cantes molt bé.
Va fora corta! L'haurem de formar curt. Què? Què dius de formar? Jo som lliure com el vent. Llibre! Idò, vine a viure amb nosaltres. Cantarem moltes cançons. M'agrada això. Que noms? Que torna a cantar. Que noms? Si cantis més curt, no me serveix. Vull saber el teu nom. Idò, Amem, carnet d'identitat. Aquí tens. Amem. Nom, 2 punts. Que noms Sí, nom la. Idò, nota la. Jo som la nota sol, a la segona línia. A la primera viu el mi, que és un poc egocèntrica i sempre diu tot per a mi. Però no t'espantis, que és molt amigable. A la línia addicional, que he afegit a baix de tot, viu el do, que tenia un disgust, però ja se li has passat. I a baix de tot, on no hi ha res, viu el re, i el primer espai la nota fa. Vols venir a viure amb nosaltres? Oh, i tant! Aquí hi ha molt bon ambient per fer festes i música, que és el que m'agrada. Soc la reina de la festa dels músics. Imagina que sempre em demanen que soni per afinar els seus instruments. Sí, jo crec que farem un bon equip. Millor que et col·loquis a prop de mi, en aquest espai, perquè tinguis espai per moure't. Però, apropa't de jo, aquí al segon espai. Te va bé? Beníssim. Ei, mireu allà. Sembla que ve un altre nato. Hola. Hola, tu també ets una nota? Vens a viure amb nosaltres? Sí. I què noms? Sí. Bé, ja sé que vols viure amb nosaltres, però què noms? Sí. Ja hi tornem a ser. M'hauré de demanar també el carnet d'identitat. Es veu que nosaltres som més de cantar que de xerrar. Amem, carnet d'identitat. Sí. Amem, noms. Sí. Que sí, és el teu nom. Sí. Sí. Que graciós. I vols venir a viure amb nosaltres? Som nates i fem música. Sí, ja sé que et dius sí, però vols venir? Sí. Però, què vols dir que sí? Que vols venir? Molt bé, i tria un per joc lliure o línia o espai. Sí que tria. Sí. Ves a l'altre allà on espai. Sí. No, ves a baix, que s'està millor. Sí, tentor, stop, que lo marelleu. Sí. Mira, he tingut una idea. Te posaràs a la línia del mig i així tots contents. Sí. Perdona, no te sol, que jo he vist la nota sí, i m'agrada molt. No sé si serà perquè els trens se atreuen i ella, que és tan positiva, no sé, podria demanar que puc anar a veure de vora el sí, però aquí hi ha ben joc. No volia ser
el pentagrama i t'han posat a baix. Vull una segona residència. Aniré a l'espai de damunt al sí, que està buit. I quan visqui allà entraré més content. Quan tu no seràs més segur. Ah, ja està. Quan siguis a l'espai de damunt al sí, al tercer espai, te direm do a 1. Digues el que vulguis, que jo ja estic content. Molt bé, i ara provem com sonam. Que cadascú s'inventi una frase per presentar-se i farem la cançó de les notes. Do, és un bonic regal, rei, el recitant fa. Mi senyor, si no ho sap greu, fa el bo per treballar. Sol, el dia se l'estiu, la, el do. Sí, el fill Maria t'ho diu, i donant la Molt bé, i si no m'agrada nota en nota, que sortiria? Sí, veurem-ho. Primer sol, després jo, el fa, després el mi, per pujada i baixada a mi. Li posant lletra? Sí! Jo entenc una totxerra amb una pastoreta molt guapa, que vol anar a ballar, però a part de mi. Que li donarem per anar a ballar. Jo li donaria una caputxeta que a la muntanyeta li faria anar. A la muntanyeta no anem a ningú, i a la terra plana tot el vent ho mou. Sota l'ombreig de l'ombrat de l'andris, no sigui jo, no sigui Amén. Com sonaria si te feim marxosa? Sí, marxa, marxa! Ai, vas a molt bé. Puchica chica, puchica chica, puchica chica, puchica chica, puchica chica, melodies a la vegada. Així ja seríem professionals de la música. Anem a provar.